Bona tarda a tothom, bona festa major a tothom, us donem la benvinguda a un programa especial que fem conjuntament els companys de dos mitjans de comunicació locals, reusdigital.cat i la nova ràdio de Reus. Per què? Perquè és festa major, perquè malgrat tot, malgrat la Covid, malgrat la maleïda pandèmia, és Sant Pere i estem d'enhorabona. Potser no és la festa major que voldríem, és cert, però home, si ho comparem amb la de l'any passat, doncs és una mica millor i estareu d'acord. Com esteu? Benvinguts a les xarxes socials de reusdigital.cat. Ja ho veieu, quina cridòria. Som al carrer de la festa, l'espai que s'ha habilitat especialment per aquesta celebració, per tal que el seguici festiu hi pugui lluir. Ahir va ser el torn del seguici petit i en aquesta ocasió és el torn del seguici gran, si se'm permet dir-ne d'aquesta manera. Volem parlar amb els protagonistes, perquè, com va dir l'autora del cartell d'enguany, la fotògrafa Meritxell Perpinyà, els protagonistes de la Festa Major són les persones. Sense persones no hi hauria Festa Major, és ben cert. Així és que volem parlar amb alguns dels responsables que aquesta Festa Major Sant Pere 2021 sigui una realitat. És una Festa Major d'aniversaris. Posem per cas que l'Àliga faci 25 anys. Doncs sí, és el cas. Parlarem amb ells, esclar que sí. Tenim també un nou element, el Vall de Cedres. S'incorpora al seguici. Intentarem parlar amb les seves components. Però abans que res, el que volem fer és intentar conversar uns instants, si l'eixordadora música ens ho permet, amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus. Ja el tenim al nostre costat. Senyor Regasent, regidor, gràcies per acompanyar-nos. Bona Festa Major. Bona Festa Major, gràcies a vosaltres. Home, li vaig fer la mateixa pregunta per Sant Jordi. Potser no és el Sant Jordi que volíem, però s'hi acostava. El mateix amb Sant Pere. Potser no és el Sant Pere que voldríem, però déu-n'hi-do. Potser no, segur. Segur que no és el Sant Pere que volem i esperem tornar-hi tan aviat com sigui possible, però s'hi assembla tant com hem pogut fer que s'hi assembli. Com va anar la decisió de poder articular aquesta carpa aquí perquè Lluís el seguissi? Expliqui'ns-ho. Doncs, tal com m'ha explicat molt, treballàvem amb la comissió de protocol, després amb la pròpia comissió de tots els elements i tots els col·lectius, i el que ens van demanar sobretot era que, si us plau, no volien estar en escenari. Per tant, vam buscar la manera de treballar que fos a peu de carrer. L'única manera de ser a peu de carrer és buscant un espai prou gran que es permetés treballar-lo de manera que pogués haver-hi un cert recorregut llarg i ample. I l'única forma era part de la festa i amb una carpa que ens permetés estar a cobert d'aquest sol brutal que sabem que ha de lluir aquests dies. No? Fins ara aquí hem tingut concerts, ja hi ha pogut lluir el seguici petit, ara és el torn del seguici gran, si se'm permet dir-ne així. Per ara, regidor, quina és l'acollida que està tenint la seva proposta? Què li diuen les entitats? Doncs de moment molt il·lusionats, molt il·lusionant tot. Hi ha aquest punt negatiu d'espais buits sovint, però jo crec que té molt a veure amb la pròpia festa. La festa estem acostumats a incorporar-nos, a marxar, a sortir, a entrar. Evidentment, no és la situació que és la que toca ara, que és estar al màxim assegut a la cadira quan toca i tot plegat, però costa moltíssim. A partir d'aquí, la possibilitat de ser-hi, de ser a peu de carrer, de poder sortir, jo crec que és molt, molt gratificant per totes les persones que hi estan participant, i aquest és el retorn que ens estan fent. Una altra de les novetats d'aquest Sant Pere és la inclusió en el seguici del Vall de Cedres. Expliqui'ns una mica també com va anar i què li ha semblat les actuacions que fins ara han fet les seves integrants. Doncs mireu, el Vall de Cedres és un ball que comença a treballar-se des de l'any 2019. Per tant, és un recorregut llarg per bé que apareix ara i per tant sembla, no, aquest punt sobtat, però no és ben bé així. És un ball que se'ns planteja a la comissió de protocol i que va acceptant, diguéssim, tots aquells requeriments, tots aquells apunts que el fan una conversió necessària cap al que avui és i avui sortirà en el seguici. El protocol permet que hi siguin, però probablement no permetrà, sabeu que estem treballant en una renovació del protocol, segurament no permetrà aquesta entrada, diguem-ne, constant, aquest flux constant, però sí en el redactat que té ara mateix. I, per tant, elles s'han acollit al màxim els requeriments que han anat fent i, per tant, mereixen ser-hi i mereixen ser-hi de la millor manera. Per això vam fer aquella presentació el dia 19, perquè creiem que valia la pena, abans d'aparèixer el seguici, que tinguessin aquest moment propi, aquest moment personal, per ensenyar com eren, qui eren i què feien. Li faig un parell més, regidor. Ara comença a costar, gairebé no ens podem sentir, però això és bona senyal, vol dir que la festa és viva. La primera pregunta, no tenim tronada. No sé si potser, si la condició sanitària ho permet de cara a Misericòrdia, ens podríem plantejar alguna excepció. Jo crec que ho hem explicat sovint. Esperem que pugui ser tan aviat com sigui possible, si pot ser per Misericòrdia, naturalment. En fèiem gràcia, però també és veritat. Totes les pregoneres s'han quedat amb aquelles ganes de tronada, per tant, hi haurà d'haver un moment tronada, però hi serà quan hi pugui ser, no pas abans. I ara sí, regidor, última pregunta, aquesta més personal.
Quin és el seu element del seguici? Me'ls estimo tots, però jo tinc unes filles que han portat els nanos i que, de fet, la meva filla gran portarà un dels nanos ara mateix, per tant, espero el moment en què apareguin els nanos. Però per una qüestió de parentalitat. La nit serà llarga? Esperem que sigui tan llarga com puguem i tant de somriures i abraçades com pugui ser i, per tant, això, disfrutar-la a tothom, a disfrutar de la festa major, aquesta festa major, que serà excepcional. Esperem que ho sigui sempre per positiu i no pas per negatiu. Regidor, li agraeixo molt la seva presència. Ara ja pot anar amb els seus companys a gaudir de la festa. Estem en contacte. Moltíssima sort, moltíssimes felicitats per l'organització. I anem parlant. Moltes gràcies a vosaltres per ser-hi sempre i disfruteu tant com pugueu, malgrat que ja esteu treballant. Treballar així però bé de gust. Són les paraules del regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus, Daniel Recasens. Amb ell, perdoneu-me, hem volgut obrir aquest especial que estem emetent a través de la pàgina de Facebook de reusdigital.cat. Si ara no ens podeu seguir, no patiu pas, perquè després penjarem el programa a la pàgina i, a més, també el difondrem a través de la ràdio, de la nova ràdio de Reus i a través del nostre diari. Hem pogut parlar, doncs, amb el regidor de Cultura. Les actuacions segueixen. De fet, fixeu-vos-hi, perquè ara és el torn del lleó, un dels elements del seguici més estimats, no només per la canalla, sinó també, doncs bé, us ho haig de dir, perquè us parla. Jo sóc del lleó, si ara parlàvem amb el regidor oi, de quin és el seu element, doncs em penso que si jo n'hagués d'escollir un, el meu seria el lleó, amb permís a la Liga, és que esclar, es fa difícil, fa molt difícil. És allò de, a qui t'estimes més, el pare o la mare, és que te'ls estimes tots. T'estimes tot el seguici festiu de Reus perquè és meravellós, perquè és el seguici més preciós que hi ha al món. Mentre esperem poder parlar amb altres protagonistes de la festa, som al carrer de la festa, som en directe, som els de Reus Digital i els de la nova ràdio. Dèiem abans que aquesta és una festa major especial, no només pel que comporta d'excepcional. Habitualment, ara seríem al Mercadal intentant trobar un lloc a plaça per poder veure el seguici, per anar cap a completes, però després per poder gaudir de la tronada in situ. I el cas és que som al carrer de la festa, una carpa habilitada amb capacitat per més de 1.000 persones, on el passat diumenge s'hi va dur a terme la tanda, la passada del seguici festiu, i en aquesta ocasió és la del Gran. També ha acollit concerts, aquí han actuat amb èxit Gertrudis i els Pets, i fins i tot també s'hi va dur a terme una nit de l'Índio reformulada, com mana, per les circumstàncies, ha de ser d'aquesta manera, no pot ser d'una altra. Doncs el cas és que el model de festa major d'enguany a Reus passa per això, passa per reformar espais, passa per descentralitzar la festa i, en definitiva, passa per viure al màxim la festa tal i com ara es pot viure, tot depenent de l'evolució de la pandèmia. Som en campanya de vacunació, per tant, tot fa pensar que si Déu vol, potser per misericòrdia, ho avançava el regidor, tindrem la possibilitat excepcional de viure una tronada, perquè, de fet, deixeu-me dir que pel pregó, qui ha estat honrada amb el lliurament del tro de festa, l'Helena Cerdà, ja va dir: alcalde, ens deu moltes tronades. Qui sap si per misericòrdia hi haurà l'opció de poder gaudir d'una tronada. El cas és que mentrestant esteu veient l'actuació del Bou de Reus, criatura també molt i molt estimada del seguici, i que, a més, deixeu-me dir que una de les novetats o de les seves propostes de cara a Sant Pere d'enguany ha estat posar a la venda un lot de cerveses artesanes fetes pel Bou o impulsades des del Bou de Reus. A banda, també ja hem viscut el tradicional sopar de bou i arròs. Per tant, ja veieu que els components d'aquest element del seguici tampoc s'han estat pas parats amb la pandèmia. Han estat tirant d'enginy per intentar fer bategar l'esperit de Sant Pere, fins i tot quan les condicions són més complicades, com és l'actualitat. I, en definitiva, se n'han sortit. Dèiem, doncs, que estem intentant poder conversar amb altres integrants del seguici. Volem parlar amb gent de l'Àliga, perquè l'Àliga enguany fa 25 anys i, escolteu-me, 25 anys no se celebren tots els dies. Per tant, el que volem és intentar parlar amb més protagonistes d'aquesta festa major de Sant Pere. Em diuen, però, els companys de realització que molt probablement primer parlarem amb les components del Vall de Cederes, una de les novetats de la festa major de Sant Pere d'enguany. Un element del seguici, un nou element del seguici, que el que vol és posar en valor la tasca de la dona treballadora, fins i tot elevant la seva importància a nivell històric, és a dir, parlant de la tasca de les dones, el desenvolupament de la societat i també de la ciutat a través de la indústria tèxtil.
entre finals del segle XIX i principis del XX. Hi ha hagut molt esforç, hi ha hagut molta feina. El ball es va presentar recentment en societat, va ser fa una setmana i una mica més a La Palma, en una sessió oberta al públic, que això sí, va treure entrada prèvia i que va poder gaudir d'aquesta actuació. Abans ja les hem pogut veure fent una breu actuació en directe per un dels mitjans de comunicació locals de Reus, i a posteriori nosaltres el que intentarem és poder parlar amb les seves components perquè ens expliquin com s'ha gestat, com de contentes n'estan de les primeres actuacions i en definitiva què suposa poder incorporar-se al seguici festiu de la capital del Baix Camp. I mireu, mentrestant ara qui tenim aquí són els nans, també molt i molt estimats, especialment pels més petits. Els més petits, per cert, a l'inici d'aquest espectacle s'ho han passat una mica malament, perquè clar, s'han trobat que hi havia el foc, i el foc de vegades espanta. Fins i tot també hi havia representants municipals que s'han estimat més quedar-se a segona fila, no fos cas que potser saltés una espurna i que hi hagués algun petit problema. Afortunadament no ha estat el cas, però ara ja veiem que a la graderia hi ha molta canalla, evidentment, perquè la festa major també és d'ells. La festa major és de tots, també dels petits reusencs, que ahir van tenir protagonisme, però que aquest dilluns en tornen a tenir. El que intentarem fer ara és complicat. Intentarem passar a través de les actuacions del seguici. Per tant, si en algun moment veieu que ens trasbalsem una mica o que potser fins i tot algú perd la compostura, ens haureu de perdonar. Són coses que passen, són coses del directe, en directe a reusdigital.cat i a la nova ràdio des del carrer de la Festa, al Parc de la Festa. És Sant Pere 2021, malgrat tot, és Sant Pere malgrat la pandèmia. I mentre segueix aquest especial i mentre veiem com els nanos saluden la canalla, que això és el que vol la canalla, viure amb intensitat la festa major, el que farem a continuació serà anar-nos desplaçant cap a l'exterior per poder seguir millor les actuacions del seguici festiu de Reus. Doncs mentre veiem com van desfilant els nans, ara ja cap a la part de la meitat d'aquest carrer de la festa, un carrer que fa aproximadament, segons se'ns va explicar als mitjans quan es va presentar el model de la festa major alternativa, si en podem dir així, uns 70 metres de llarg, hem vist els nans i ara, si se segueix el protocol com hauria d'estar establert, és el torn de la mulassa. Oi que abans us he dit que el meu element és el lleó amb permís a l'àliga? Doncs em penso que aquí també hauríem de dir amb permís a la mulassa. És que la mulassa és la mulassa. Guaiteu-la, mireu com balla. I després de la mulassa, evidentment, han d'arribar els gegants que ja van entrar en el carrer de la festa. Ja podem veure el bitxet, ja podem veure la bitxeta. Veiem els japonesos, arribaran després els negres. I em penso que ens hauríem de moure perquè estem una mica mal col·locats ara mateix. Hauríem d'anar desplaçant-nos perquè, al contrari, potser molestem aquí un samara. Així és que intentarem desfilar cap a l'exterior. Això sí, si ens ho permet la situació, perquè ara mateix on som, potser així sí que ho podem resoldre. Havíem dit doncs que els gegants a poc s'estan situant al carrer de la festa, perquè ara la protagonista és la mulassa. Justament la tenim uns metres més enllà, i encara més enllà hi tindríem el bou, que encara està ballant per la part més elevada del carrer de la festa, i ara mateix a la meitat hi ha els nans. Els nans ara de fet estan fent un ball sui generis. Ja sentiu com la gent pica de mans, seguint el compàs de la música. En definitiva, s'estan convertint en els amos de la festa. Veiem que ara també són els moros, els gegants, que ja són situats al carrer de la festa, esperant poder començar a ballar i poder fer les delícies de petits i grans. I a posteriori serà el torn dels gegants indis. El passat dissabte, recordem-ho, es va dur a terme la nit de Felíndio, una nit de Felíndio reformulada a causa de la situació pandèmica, i que es va convertir, de fet, més que en una festa com habitual, es va convertir en un concert. Un concert, això sí, amb prou bona acceptació, i en què, evidentment, els gegants van poder ballar
i van poder divertir els assistents, que d'això era el que es tractava. Ens hem situat fora del carrer de la festa, per poder potser facilitar millor la feina i l'accés dels autèntics protagonistes, que són, evidentment, els gegants. Hem vist ara com estaven col·locant els gegants indis, perquè són tan i tan alts que no passaven pas per la porta habilitada del carrer de la festa. I ara sí que de seguida, d'aquí uns instants, podrem parlar amb les integrants del Ball de Cederes, una de les novetats del Sant Pere d'enguany. Un nou element del seguici festiu, amb un fort component històric i reivindicatiu, perdoneu-me, al darrere. I, en definitiva, un motiu de goig per tots els reusencs que estan al dia de la seva festa i que, en definitiva, el que volen és que bategui cada cop més i més intensament. Em penso que ara sí que les tenim aquí, ja podem parlar amb elles. Som-hi. Ara sí, tot i que s'estan preparant, a veure, podem parlar amb elles. Hola. Hola, bones. Com anem? Bé. Sou al Ball de Cederes, sou benvingudes. Gràcies. Com s'ha gestat tot plegat? Doncs bé, aquest projecte fa com a 3 anys que l'estem preparant i bueno, doncs ve de les ganes de tornar a participar, perquè la majoria de nosaltres havíem ballat amb altres balls del seguici i teníem ganes de continuar participant de la Festa Major i vam pensar que la millor manera era crear un nou ball, un ball que fos genuí de Reus. Vaig cap aquí. Hola. Hola. Ara et toca a tu. Bona tarda. Explica'm com us heu fet per poder anar quedant i muntant i retocant tot el ball en plena pandèmia. Això no deu haver estat senzill. No, la veritat és que no. Portàvem, abans de la pandèmia ja teníem molta feina avançada, però a partir del març va ser quan ens van dir tireu endavant cap amb el projecte i vam començar a quedar en espais oberts, amb mascareta, com podíem, molts e-mails, moltes reunions virtuals per decidir coses... Bueno, postpandèmia, el que toca en aquest temps. I la presentació en societat com ha anat? Molt bé, la veritat és que molt bé. Ens va ploure una miqueta la primera, quan vam presentar el ball, però vam poder ballar, la veritat. O sigui que el Ball de Cederes és resistent a la pluja, eh? Sí, resistent a la pluja i al calor. I el que passi falta, resistent a tot. Vinga, doncs acabo amb tu, ara et toca a tu. Digue'm. Hola. Hola, bones. Molt bones. Bona Festa Major, per cert. Gràcies, igualment. Escolta'm, de cara al futur, quins plans teniu com a Ball de Cederes? Què us agradaria fer i on voldríeu arribar? Ostres, la veritat és que no ens ho hem plantejat. La veritat és que el que volíem era sortir, que la gent ens conegués i a poc, doncs mira, si pot augmentar el ball, doncs perfecte. Vull dir, el ball ara és per 8 components, però podria ampliar-se a 16. I qui sap si potser un dia fem fins i tot el Ball de Cederes petit. Sí, que si voleu aprofitar i fer la crida, ara és el moment. Si busqueu joves balladores, és el moment. Balladores i balladors, vull dir, els esperem a tots. Així que aquí estarem. Molt bé. Us toca aviat, oi que sí? Heu de ballar? Sí. Ara, després del carrasclet, ens toca anar. Molt bé. I això de ballar per tanta i tanta gent, què? Bueno, una mica nervioses. La veritat és que avui és una mica la prova, ja. Però bueno. Heu assajat, però, suposo, eh? Sí. Suposo que porteu dies i dies i dies assajant. Sí, hem invertit moltes hores i bueno, esperem que el resultat sigui el millor possible. De ben segur que sí, torno cap aquí. Expliqueu-me per què poseu en valor la figura de la cedera, perquè de fet, vaja, la seva importància en el desenvolupament de la societat i a nivell econòmic a Reus és clau, evidentment, però què volíeu? És a dir, què us va moure per escollir precisament aquesta figura de dona treballadora? A veure, és un passat molt present actualment a Reus, perquè quasi totes les balladores tenen o tenim una tieta o una àvia que hagi treballat en les cederes. I a més, recau molta importància històrica, per això d'aquesta nova creació. No sé si t'he acabat de contestar tota la pregunta. Prou bé, sí, te n'ha sortit prou bé. Vinga, ja acabo. De cara a demà, com viureu Sant Pere? Ni que sigui si teniu una estona per poder viure la festa com a ganxetes, ja no pas com a Ball de Cederes. Bueno, el viurem aquí tot el dia, perquè entre un passeig i l'altre, la veritat que anirem enllaçant bastant d'estar aquí, però bueno, intentant viure la Festa Major de la manera que es pot, perquè és veritat que és Sant Pere, és diferent a com estem acostumades a viure-ho, però bueno, amb moltes ganes de gaudir-ho al màxim. Us ha convençut aquest model de festa proposat des de la regidoria i a més amb el carrer de la festa per poder-hi fer les passades? Us ha agradat? Bueno, jo crec que s'ha fet el que s'ha pogut, no? I que acontentar tothom és molt difícil. La solució que pogués agradar a tothom no sé si és fàcil de trobar.
Ja et puc garantir que de ben segur que no. Moltíssimes gràcies, que vagi molt i molt bé el ball i benvingudes al seguici. Gràcies. Són el ball de Sederes de Reus, el nou element inclòs enguany a la Festa Major. Hem pogut escoltar algunes de les seves components, ja ho veieu, moltíssima il·lusió, moltíssim esforç, moltíssima feina prèvia per intentar trobar la millor manera d'encaixar en el seguici, per posar en valor la figura de la dona treballadora. Hi ha hagut nervis, hi ha hagut moltíssima passió, però sobretot també hi ha hagut moltíssima satisfacció, perquè afegir-se a la Festa Major, poder viure la Festa Major de la ciutat on ets i que t'estimes, doncs, escolta'm, està molt i molt bé. Veiem els gegants, grans protagonistes també d'aquesta Festa Major, de la Festa Major de sempre. Per Corpus els vam tenir ballant a la Palma per les escoles, en una nova també aposta de la Regidoria de Cultura i del Consistori per poder fer quelcom diferent, quelcom que en definitiva arribés a la canalla, i així ha estat. És a dir, que durant una setmana diferents estudiants de les escoles dels centres escolars de la ciutat van anar passant per la Palma i d'aquesta manera van poder gaudir de les ballades dels gegants. I mireu, abans en parlàvem, mireu qui tinc aquí, hola. Hola! Deu ser una mica difícil poder parlar des d'aquí, però vaja, ho intentem, oi? Ho intentarem. Bona Festa Major. Igualment! Com prova això de ballar al carrer de la festa? Us agraden els nans? Ens ha agradat molt, l'únic que sempre la plaça és molt millor. Home, clar, però ara per ara la plaça és impossible. Però voleu dir que hi tornarem aviat? Esperem que sí, tenim moltes ganes. M'ho suposo. Se'm fa una mica difícil entrevistar-te així perquè et veig patir i em sap com a greu. Però vaja, ho intentem, ho aguantem, vinga. D'acord. Escolta'm, què us sembla el model que han escollit precisament per articular totes les passades aquí en el carrer de la festa? Us ha agradat el model? Ens ha agradat molt i trobem que la gent ha pogut vindre, molta gent, tot i que les entrades han estat exaurides, però estem molt contents i la gent està molt animada, la que ha vingut. Hi ha hagut per això una mica de queixa, perquè hi ha gent que diu, ves, és que sembla mentida que hi hagi seients buits. A vosaltres us ha arribat algun input en aquest sentit? És a dir, se us queixen que sí que és cert, que com pot ser que hi hagi llocs buits, o no ha estat pas el debat? No hem sapigut res en altres. T'ho dic perquè en altres casos, ni que sigui fora de micro, sí que ens han dit. Ens han dit com pot ser que el carrer de la festa estigui buit. Demà hi torneu? Demà hi tornem a les 9 del matí. 9 del matí, Déu-n'hi-do. Llavors la nit no pot ser gaire llarga, perquè si no demà no ballareu bé. Exacte, anirem a dormir aviat. Això espero, passaré revista, del contrari. Que vagi molt i molt bé, moltes gràcies. Bona Festa Major. Igualment. Doncs ja ho heu vist, hem pogut conversar amb un nan. No sempre es poden conversar amb els nans, es pot conversar amb els nans, més ben dit, i ha estat el cas, ha estat molt i molt divertit poder parlar amb el nan i amb el seu portador. Em feia una mica de cosa entrevistar-la, perquè ves, havia d'anar traient el cap i semblava que en qualsevol moment prendria mal, però n'hem sortit molt bé perquè els nans són molt i molt resistents. Segueix la festa, el carrer de la festa, i ara ja ho veieu, tenim els gegants ballant ara sí al centre de la plaça, però qui ja ha fet entrada al carrer de la festa és el Carrasclet. És allò que dèiem abans, oi? I amb qui et quedaries? I dius el lleó, però després dius l'àliga, però després dius ai, la molassa, però després dius ai, els gegants indis. Però és que si us he de ser sincer, és que el Carrasclet a mi també m'agrada molt. Es fa molt difícil, molt, molt difícil escollir quin és l'element del seguici festiu més estimat. Deixem-ho en un empat tècnic, deixem-ho en què ens els estimem tots. Potser que sí. Veiem ballar una estona al Carrasclet, vinga. En directe a reusdigital.cat, en un especial que estem fent des de Facebook conjuntament amb els companys de la nova ràdio de Reus. Ens podeu seguir a través del Facebook de reusdigital.cat, però no patiu, que també a través del Facebook de la nova ràdio, a través dels comptes de Twitter dels dos mitjans de comunicació. En definitiva, tots pendents del que està passant ara mateix al carrer de la festa. Ovació pel ball del Carrasclet, però també ovació expectant pels gegants indis. Ara mateix en el cap del carrer, després d'haver fet la seva passada,
i mirant cap aquí. Volem dir, escolta'm, que nosaltres no n'hem tingut prou i en volem més i més. Ara és el torn d'unes protagonistes amb les quals abans hem pogut conversar. El Vall de Cederes, una de les novetats del Sant Pere d'enguany, les tenim disposades a fer la seva entrada, anava a dir a plaça, tant de bo fos a plaça, però no, és el carrer de la Festa. Però, doncs, ara que hi som, què voleu que us digui, el carrer de la Festa fa molt i molt de goig. Potser sí que és cert que hi ha seients buits, però també hem de tenir en compte que per una qüestió d'aforament molt possiblement no s'han pogut posar a l'abast dels veïns totes les localitats, sinó que per una qüestió de prudència contra la Covid s'ha optat per deixar-ne algunes de lliures per facilitar també millor la sortida en cas d'una emergència, etc. El cas, ja les veieu, tenim preparades, disposades les integrants del Vall de Cederes, que ara sí entren cap al carrer de la Festa, animades, disposades a presentar-se en societat davant de molts i molts reusencs que potser no van poder ser presents a la Palma el passat dissabte, és a dir, no aquest dissabte sinó l'anterior, i que ara en canvi sí que tenen una revàlida per poder-les veure ballar. Un ball, recordem-ho, que ja forma part del Seguici, un ball en què hi ha hagut una tasca de documentació, de treball històric, per poder afegir un valor a la tasca de les balladores, però també per facilitar la seva acceptació entre els reusencs. Un ball que posa en valor la tasca de la dona treballadora a finals del segle XIX i principis del segle XX a Reus, mentre ja veiem com qui està fent cua per accedir al carrer de la Festa és el següent element festiu, que és el ball de pastorets. D'aquí una estona em comuniquen des de producció d'aquesta especial que podrem parlar amb una nova protagonista de la Festa Major de Reus. Serà l'Àstrid dels Gegants, em penso que ja la tenim cap aquí, efectivament, així que ara veiem com ja han acabat el seu ball les integrants del Vall de Cederes, i mentrestant el que farem és començar a parlar amb l'Àstrid, que ja la tenim al nostre costat. Àstrid, bona tarda, benvinguda, moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres per ser-hi. Molt bona Festa Major, com sempre, una Festa Major, si tu vols, atípica, però que, malgrat tot, trepitja carrer, un carrer fet per l'ocasió, però tenim carrer. I gràcies a l'IMRF, Cultura i tot l'Ajuntament de Reus, és d'agrair que hagi fet l'esforç per poder celebrar un Sant Pere atípic, però poder-lo celebrar. Venim d'un Sant Pere que no vam poder fer res, i gràcies a això hem pogut fer alguna cosa. Això t'anava a dir, si ho comparem amb el Sant Pere 2020, que com a molt teníem el campanar encès a les nits, home, ja hem sortit guanyant tots plegats. Home, jo crec que aquí, que pensa una cosa, que la nit de fer l'Índio o el concert de la nit de fer l'Índio no s'hagués pogut fer si ho haguéssim fet en un espai normal. Gràcies a la carpa vam poder celebrar el tema del concert de la nit de fer l'Índio. I a més podem celebrar tot això. Que a més hi ha d'haver més passis encara, eh? Recordem-ho per qui no ho sàpiga, que demà hi torneu. Demà al dematí, demà a la tarda i demà al vespre. Demà, per tant, és el dia fort, eh? Sí, i esperem i animem a tota la ciutadania que vingui, perquè malauradament veus un espai on hi ha cadires buides i llavors els reusencs i reusenques ens queixem de que no hi ha entrades per poder agafar. Però resulta que quan tothom compra les entrades no les utilitza. I és una llàstima, perquè ens agrada veure públic al voltant. Home, des de la Regidoria de Cultura van apel·lar una mica la responsabilitat, van dir, si agafeu dues entrades, useu-les. I potser algú que ha agafat entrades no hi ha anat. A la vista està, hi ha moltes cadires que estan buides i les entrades estan totes exaurides perquè ningú podia agafar entrades. Suposo, en tot cas, que potser també hi ha hagut alguna qüestió d'aforament, és a dir, de limitar aforament per la situació sanitària. Bueno, l'aforament el limitava l'IMRC amb la venda de les entrades o amb quan atorgaven les entrades. Aquí ja no m'enganxes perquè no domino el tema, simplement faig una crida que, sisplau, aquella gent que tingui entrada, que vingui a veure'ns, i qui no tingui entrada, doncs que busqui a veure si hi ha algú que li pugui donar. I els que no les facin servir, que les portin, que seran reutilitzades segur. Crida feta. Àstrid, parlant de fer crides, abans les noies del Vall de Cederes han fet una crida a traure més gent. Necessiten més gent, volen més gent i han obert les portes a tothom. Des dels Gegants, com porteu el tema planter? La canalla se suma a vosaltres? A veure, nosaltres ja tenim llista d'espera. Som aproximadament uns 200 socis. Déu-n'hi-do. És complicat gestionar 200 socis. No treballem mai a gust de tothom, per desgràcia. Però bueno, els que estem al capdavant ja ho sabem, i endavant i a treballar amb els socis. Crida. De moment, crida no. Tenim el planter que vam agafar just, vam enganxar el Covid, i teníem el planter recient entrat, que van ser tots els nens i nenes que van vindre ahir a Festa Major Petita i no podien
poder entrar a la peça perquè no havien assajat. Però estem supercontents de que els gegants, si no hi ha plantells, la gent no puja. I per sort o per desgràcia, la gent ens fem grans i ens hem d'anar retirant. Llavors la gent va pujant, i els adolescents van pujant, i els petits també. Ens n'hem adonat que aquest Covid ha fet molt de mal a les alçades. Canalla que havíem agafat per bitxets, i ja no entra bitxets perquè ha fumut un creixement al·lucinant. Ells creixen a l'alt i jo a l'ample. Però tu encara tens corda per estona, oi? No em diguis que tu plegues, no, per favor. No, bueno, plegar no, perquè a més enguany se'ns havia acabat el mandat. Vam convocar eleccions i vam sortir una altra vegada la mateixa junta que hi havia, ampliada i modificada. Seguirem treballant en la nostra línia i continuarem treballant pel soci, per la ciutat de Reus, que és el que ens interessa. Escolta, l'any passat que ens vam veure a Cal Massó, que hi havia aquella plantada del seguici, ens vas avançar una novetat. Ens vas dir, els gegants han tingut descendència. Que es pot dir alguna cosa més d'això, Astrid? Doncs que és un mascle i una femella. Home, d'acord, vinga, va, tenim la parelleta, però alguna cosa més? Aviat, deixeu-nos passar Sant Pere. Hi ha hagut el tema del Covid, que ens pensàvem que no s'allargaria tant i les coses s'han anat treballant. Deixeu-nos passar Sant Pere, començarem a arrencar i crec que farem una crida, perquè quan tu localitzes a quatre puntals de Reus que et remena les cireres i t'ho remena tot, vol dir que la cosa serà grossa. Quedem entesos, eh? Passat Sant Pere, no te m'escapis. Deixa'm fer vacances. Vinga, va, potser sí, però vaja. Astrid, moltíssimes gràcies, moltíssima sort i molt bona festa major. A vosaltres i moltes gràcies per la feina que feu, que la gent que no pugui vindre ho pugui veure des de casa. Molt agraïts. Doncs vinga, era l'Astrid dels Gegants. Hem pogut debatre una estona amb ella sobre el model de la festa, sobre com ha gestionat la colla gegantera de Reus la situació pandèmica. No ha estat fàcil, evidentment, i ja ens ho van avançar l'any passat, és cert, a Cal Massó, quan vam fer des d'allà, si ho recordeu, també un programa especial per la festa major de llavors, que molt possiblement la colla gegantera tindria descendència. Doncs aquesta descendència s'ha confirmat. Després del Ball de Pastorets és el Ball de Galeres, qui ha de fer la seva entrada al carrer de la festa. Els guaitem una estona, va. Fins ara, doncs, aquí al carrer de la festa hem pogut veure el Ball de Diables, la Víbria, el Drac, el Basilisc, el Lleó, els Nans. Després ha estat el torn de la Mulassa, molt i molt aplaudida, molt i molt estimada, tant o més que els gegants. Hem vist també el Ball del Carrasclet. Després hem pogut veure in situ la primera actuació al carrer de la festa del Ball de Cederes, una de les novetats de Sant Pere d'enguany. Hem vist el Ball de Pastorets i ara recentment ha fet la seva entrada al carrer de la festa, al Ball de Galeres. A posteriori podrem gaudir del Ball de Cavallers, el Ball de Cercolers, el Ball de Prims, el de Valencians, el de Bastons de l'Esbart i el de Mossèn, el Ball de Mossèn Joan de Vic, entre altres. Seguim en directe al Facebook, al Facebook de reusdigital.cat i de la nova ràdio en aquesta especial des del carrer de la festa, la vigília de Sant Pere, d'un Sant Pere típic, d'un Sant Pere encara afectat per les restriccions sanitàries i per la situació pandèmica, però que sembla ser que és camí de recuperar certa normalitat. El cas és que ara de seguida podrem parlar amb un altre component de la festa major. En aquest cas parlem amb un dels representants dels Xiquets de Reus. Bona tarda, gràcies per ser amb nosaltres i bona festa major, que això és el més important. Bona tarda, moltes gràcies. Visca Sant Pere, sí, sí. 40 anys, Déu-n'hi-do, oi? 40 anys, Déu-n'hi-do. Jo en tinc uns quants menys, així que és tot un honor poder estar aquí per començar l'any del 40 aniversari celebrant Sant Pere, que semblava molt impossible i al final ho podrem fer. Ho hem estat preguntant a tots els altres membres dels Elements del Seguici. La gestió de la pandèmia no deu haver estat senzilla. Per vosaltres, Xiquets, com ha anat? Ha sigut molt difícil, més que poc fàcil, molt difícil. Al final, Xiquets, som un grup amb moltíssima gent, molta massa social, que vivim del contacte, vivim de veure'ns cada setmana molts dies. No som com una altra entitat, no? Que sí que estan veient, però que es concentren els actes en festa major. Nosaltres
fent vida durant tot l'any. I hem intentat anar mantenint a través de les xarxes, anar fent coses, però per nosaltres ens ha fet molt complicat el fet de no poder-nos veure, no poder assajar. Per tant, ara ho estem agafant tot amb molta força, amb molta precaució, mantenint totes les mesures, però això amb moltes ganes que tot canviï ràpid, que tota la gent faci el que hagi de fer per poder aviat fer tots alhora junts, perquè clar, ara estem actuant en grups de 25, mantenint el protocol, o sigui que tenim moltíssimes ganes de poder celebrar el 40è com sempre hem fet, no? Tots junts i fent castellassos. Deu ser, però, una mica estressant, si ho puc dir així, haver d'estar sempre pendent de l'evolució de la pandèmia i de les restriccions per veure fins on podeu assajar, quan podríeu tornar a plaça, amb totes les limitacions que hi pugui haver. Sí, deu sí. ser feixuc, oi? Sí, totalment, tens tota la raó. I, de fet, nosaltres, com a tècnic, com a junta, sempre hem dit que el més important són les persones, no? Que el que no farem és córrer més del que ens permeti. Per tant, això, sempre anem seguint el protocol, sempre anem mirant el que toca fer en cada moment, això amb moltes ganes de poder avançar, però no sense fer un pas en fals. Ara, cavalls, recentment hem tingut castells per Sant Joan. Això com oloreu? I comenceu a veure llum al final del túnel? Sí, però el que et deia, sense voler estirar més el braç que la màniga, el que crec que no ens portarà enlloc és voler ser els primers de qualsevol cosa. El que hem de ser és que tot el món casteller vagi fent el que toca, a poc, però afiançant-nos per poder, a finals d'estiu, a principi de tardor o així, poder acabar fent grans diades, ja sigui de castells de 6, de 7, de 8 o el que sigui, no? Però sí, veiem, comencem a veure una mica de llum al final del túnel, el fet de poder obrir l'assaig, el pati, perdona, i poder anar entrant, la canalla, sobretot, sí, totalment. Poder ser aquí avui, el dia 28, ja esperant per demà a Sant Pere, per nosaltres és un orgull. Última pregunta, de cara als 40 anys. Sé que teniu molts actes programats i que més, que em voleu revelar quan es pugui, però vaja, la qüestió és que no sé si ens pot fer un tastet ràpid d'allò que voleu celebrar, allò que voleu fer. Bé, el que volem, crec que l'objectiu principal és poder celebrar els 40 anys a tota la ciutat, amb tots els socis i amb tots els castellers. Per tant, el que ens agradaria molt és poder fer, acabar fent una gran dia de plaça, que és el que nosaltres acabem fent, no són castells, però alhora poder gaudir de concerts, del documental que estem preparant, dels actes que hi ha també entre mig durant el llarg de l'estiu. Vull dir que, bàsicament, el que et deia, el primer són les persones per nosaltres, a la colla, els socis, els castellers i castelleres i la ciutat, que al final poder sortir al carrer amb la camisa avellana per nosaltres és un privilegi i ens omple de satisfacció, realment. Se sol dir que hi ha la crisi dels 40, però escolta'm, a vosaltres això no us suposarà cap crisi. Moltíssima sort, moltíssimes felicitats i endavant. Moltíssimes gràcies i que visqui Sant Pere molts anys. Gràcies, hem pogut parlar amb un dels integrants de la colla castellera dels Xiquets de Reus. Ja ho veieu, il·lusió, evidentment, perquè a poc ens ho han dit, comencen a veure la llum al final del túnel. Després, ho havíem dit abans, no?, del Vall de Galeres, és el torn del Vall de Cavallets, que ja ha fet la seva entrada a plaça. I aquí teniu els seus components, ja estan ballant. I el cas és que la festa segueix, la festa ha començat amb cert retard, però déu-n'hi-do, de ritme, ja ho esteu comprovant, si ens seguiu des de casa, des d'allà on sigueu, el ritme està sent força àgil, les actuacions no s'aturen, de tal manera que aquí ningú s'avorreix. Després del Ball de Cavallets serà el torn del Ball de Cercolets. De fet, ja tenim les seves components preparades per fer la seva entrada a plaça i realment això fa molt i molt de goig. És un Sant Pere que potser no és el que voldríem, ja ho hem dit en diverses ocasions, però donades les circumstàncies no està gens malament haver pogut reunir tanta i tanta gent en un espai més o menys a l'aire lliure, amb tanta i tanta gent disposada a destinar part del seu temps, el seu esforç, la seva il·lusió, a contribuir a fer ciutat, perquè això és fer ciutat, això és reusenquisme en essència, si en podem dir així. I en definitiva, això és subratllar, posar de manifest que la Festa Major de Reus és viva, ben viva, que ni la pandèmia l'ha pogut aturar, l'ha pogut alterar potser sí, però vaja, que no l'ha pogut aniquilar, que això és, sens dubte, el més important. Ho havíem dit fa uns instants, tenim a punt de fer la seva entrada al carrer de la festa, les integrants, les components del Ball de Cercolets. Anteriorment hem pogut veure galeres, cavallets, hem pogut també veure els gegants, els nans, la molassa i també el carrasclet, entre molts altres.
per viure la festa amb intensitat, que d'això es tracta. En directe al Facebook de reusdigital.cat. Per cert, no sé si ho havia comentat, en tot cas ho recordo, i és que si aquest dilluns hem pogut fer programa especial des del carrer de la festa a través del Facebook de reusdigital.cat, aquest dimarts a la tarda farem també un programa especial a través, però ara, del Facebook de la nova ràdio de Reus per tots vosaltres, estimats amics i oients, en aquest cas. I serà des de l'interior de la Prioral per poder seguir en directe, en viu i en directe, el solemne ofici i, a posteriori, la processó. Una de les incògnites serà veure si s'obre o no la porta del temple, la porta de la Prioral, i el bus de Sant Pere és ofert als veïns que puguin ser a fora. Tant de bo que pugui ser el cas. En tot cas, no ha transcendit per ara quina fora la intenció dels responsables de l'ofici i de la processó. Això serà cap a les 7 aproximadament. Intentarem parlar amb més protagonistes de la festa. Intentarem, de fet, també poder donar veu a l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, a la vicealcaldessa Noemí Llaurador, perquè amb ells també voldrem copsar les seves impressions, les seves sensacions sobre aquest model de festa atípic, si ho voleu, però que sembla ser que tan bon resultat i tan bona acollida ha tingut entre els reusencs i les reusenques, que al final d'això es tracta. Seguim al carrer de la festa, seguim en directe a través de Facebook, que ens hem posat fa força estona. Hem pogut veure l'arrencada d'aquesta desfilada amb la part de foc. Hem vist que la canalla més petita s'ho mirava, ai, com volem dir, això no m'acaba de fer el pes, no acabo d'entendre. Hi havia moltíssimes famílies de bord en un segon terme, fins i tot a les sortides laterals que hi ha, amagant-se, i un cop la Vibre i companyia ja han passat, llavors ha estat quan han tornat a les seves localitats per viure els balls i per viure també les desfilades dels gegants, dels nans i de tota la colla, de tot el seguici festiu. El cas és que després del Ball dels Cerculets serà el torn per fer la seva entrada al carrer de la festa, al parc de la festa, al Ball de Prims, un altre dels elements del seguici festiu de Reus, i després ho faran el Ball de Valencians, el Ball de Bastons, el Ball de Mossèn Joan de Vic, el Ball de Gitanes, el Cos de Bastoners de l'Orfeó, i per tancar tindrem els Xiquets de Reus. Abans hem pogut parlar amb un dels seus representants fent els pilars, i tancaria aquesta tanda, aquesta desfilada, l'Àliga de Reus. Una àliga, recordeu, que fa 25 anys. No es diu tots els dies, això d'arribar al quart de segle de Tres Hectòries de la ciutat. Prova que no només com a element està consolidat, sinó que, evidentment, la ciutat se l'ha fet propi, se l'ha fet seu i se l'estima. Això també és el més important de tot. En definitiva, una festa major viva, una festa major que batega. I ara sí, veiem que arrenca l'actuació del Ball de Prims. Després d'aquesta transmissió en directe, al cap d'uns minuts podreu llegir la crònica de la festa a reusdigital.cat, i també allà hi abocarem una magnífica galeria fotogràfica a càrrec de la periodista Alba Cartanyà amb els millors instants d'aquesta tarda de la vigília de Sant Pere. Demà, reusencs i reusenques, és festa major. Per tant, tothom al carrer, tothom a viure amb intensitat la jornada del nostre patró, i tothom a les cites que hi haurà aquí, novament al carrer de la festa, al matí i a la tarda, en dos passos. Nosaltres hi serem, però hi serem, ho torno a dir, des de la Prioral. Hi serem altre cop amb els companys de la nova ràdio de Reus, en directe,
des de l'interior del temple, des de l'interior de la Prioral, per seguir la processó i veure, doncs, això que dèiem abans, si Sant Pere surt, almenys o no, a saludar a plaça. I ara és el Ball de Valencians qui fa la seva entrada al carrer de la festa, disposats també a brindar una gran actuació als assistents. Mentre gaudiu de l'actuació del Ball de Valencians, deixeu-nos explicar-vos que aquesta nit, aquest vespre i aquesta nit, hi ha molts altres actes de Sant Pere. De fet, posem per cas a les 9 del vespre, la façana del Gaudí Centre s'apagarà amb motiu del Dia de l'Orgull LGTB. A partir de les 9, des del campanar, hi haurà el toc general de festa. Uns minuts més tard, cap allà un quart aproximadament de 10 de la nit, s'encendrà la teiera. Es tracta d'un antic costum que ha perdurat fins a l'actualitat en record del foc i de la llum de les teieres en dies de festa, i serà també simultàniament quan a la Prioral de Sant Pere començarà el solemne ofici de completes, que serà presidit per mossèn Pere Dalmau Vidal, el rector de la parròquia de Sant Joan Baptista de Reus, amb l'antiga capa pluvial, una peça reservada única i exclusivament per aquest acte i que a més és confeccionada i regalada a la Prioral durant la primera meitat del segle XX per Marià Fortuny, fill de l'il·lustre pintor homònim. A més, es procedirà posteriorment a l'obertura de l'Arca de l'Altar Major, que és on es guarda durant tot l'any el bust amb la imatge de Sant Pere, amb tres panys, ni més ni menys, amb tres panys. Les claus cobren, són custodiades pel prior, per l'alcalde Carles Pellicer i un dels prevers de l'Arxiu Prestat, tot i que antigament era custodiada pel síndic de la comunitat de prevers. Durant la celebració es podran escoltar els goigs de Sant Pere amb l'acompanyament musical de la Prioral. Tot seguit, altre cop, el toc general. Cap allà a les 4:15 aproximadament a La Palma, els assistents viuran ni més ni menys que la 29a nit de marxa amb les actuacions del doctor Tapweiser, Irina Nara, George Box i Primatical Sound, que tancarà la ballada festiva a la mateixa hora, però en aquest cas al Parc de Sant Jordi, en concret a la plaça d'Anton Borrell, hi haurà un concert amb l'orquestra Metrópol, i a partir de les 10 al carrer de Rosic i al carrer de Martí Napolità es durà a terme un sopar popular ofert, organitzat, impulsat, cuinat, preparat, com vulgueu dir-ne, pel casal d'Espartaferro i pels xiquets de Reus. En aquest cas, el preu dels tiquets, si es comparaven anticipadament, era de 8 euros. Finalment, la fi festiva en aquesta vigília de Sant Pere començarà a partir de 11:15 al Parc de la Festa, on som ara, precisament, amb el concert de gralles amb els grups Ganxets, Grallers, de Baix Camp i Canya d'Or. Fa uns instants que veiem com ballava el Ball de Valencians, i ara és el torn del Ball de Bastons a l'Esbar de Santa Llúcia de Reus, que fa la seva entrada al carrer de la festa. És la recta final d'aquesta desfilada dels elements del Seguici Festiu de Reus en aquesta especial. I després del Ball de Bastons, a l'Esbar Santa Llúcia, arribarà el moment pel protagonisme del Ball de mossèn Joan de Vic, els integrants del qual ja veiem a punt, preparats per fer la seva entrada al carrer de la festa. Mentrestant, en diversos trams de la via, i tenim diverses actuacions del Seguici Festiu. Recte final, com dèiem, d'aquesta especial de Reus Digital i de la nova ràdio, hem vist diversos elements, tots els elements, de fet, de la festa. Els jocs verd de boig, podeu veure que... Segueix viva, segueix sent intensa, i això és el més destacat. Després del Ball de l'Esbar d'Ensaire, més ben dit, serà un torn, ja ho havíem dit, del Ball de mossèn Joan de Vic, que ja tenim preparat per fer la seva entrada al carrer de la festa. Thank you.
Posteriorment a aquesta actuació encara ens en quedaran unes quantes amb el Ball de Gitanes, el Cos de Bastoners de l'Orfeó, els Xiquets i l'Àliga. L'Àliga servirà per posar el punt i final en aquest especial que hem volgut compartir amb tots vosaltres, estimats amics, lectors, oients, en definitiva, de Reus Digital i de la nova ràdio de Reus, els mitjans de proximitat al vostre abast, sempre portant-vos l'actualitat del dia a dia, no només de Reus, sinó també del Baix Camp, del Camp de Tarragona i del Priorat, en definitiva, del territori, del nostre territori. Últimes indicacions entre els components del Ball de Mossèn Joan de Vic, abans, just abans d'entrar al carrer. Són moments de nervis, són moments d'il·lusió, són moments en què s'ha de posar de manifest tot allò que s'ha assajat, tot allò que s'ha patit, tot allò que s'ha treballat durant setmanes, durant mesos, per fer tant i tant de goig, com serà el cas en aquesta Festa Major de Sant Pere 2021. Preparats també per accedir al carrer de la festa, els següents convidats, els següents protagonistes, en aquest cas, el Ball de Gitanes. De seguida els veurem. Recordem que un cop finalitzi aquesta transmissió en directe a través de Facebook Live que hem fet a reusdigital.cat amb el suport dels companys de la nova ràdio, podreu llegir al diari digital la crònica de la festa, també amb una galeria fotogràfica a càrrec d'Alba Cartanyà que l'acompanyarà. I recordeu que demà, dia de Sant Pere, ens hi posarem a la tarda per seguir la processó en honor al patró i cloure d'aquesta manera la Festa Major. Hem dit abans, si us recordeu, que un dels protagonistes d'aquesta Festa Major d'enguany és l'Àliga. Per què? Doncs perquè arriba al seu quart de segle de trajectòria. I és per això que hem volgut poder conversar una estona amb algú que de l'Àliga en sap força, perquè em penso, si no vaig errat, que fa 24 anys. 25. 25, m'havien dit 24, m'han informat malament. És en Francesc Rivero. Sí, senyor. Benvingut, molt bona Festa Major. Gràcies, igualment, bona Festa Major a tots els reusencs. 25 anys, es diu aviat. Sí, sí, ha passat molt ràpid. Estem molt contents del valor que ha agafat l'element dintre la ciutat. I, bueno, estem aquí estem, poguent-la fer ballar, que ho trobàvem a faltar després de l'any passat. Teniu aquesta percepció compartida, oi? Que realment és un element molt i molt estimat, sobretot per la canalla. Sí, evidentment, perquè la canalla els hi dius que fa 25 anys només, i ells, clar, és allò, l'Àliga hi estava sempre, no? I clar, nosaltres que quan la vam recuperar i vam entrar al seguici, dintre de... clar, era un element nou, evidentment vam poder triar, i per això vam triar l'Àliga, perquè històricament hi era, i ara fa 25 anys i estem molt contents. Precisament pels 25 anys a Carrutxa hi podem veure una exposició. Bueno, és que l'Àliga de Reus la vam recuperar juntament amb Carrutxa, vam triar, es van dedicar a la part històrica i recuperant tota la informació que hi havia del 1627, que hi ha les primeres referències, i van fer la recuperació conjuntament, i per ara podem celebrar els 25 anys. A més, és una exposició que podem veure fins al 2 de juliol a la Seu de Carrutxa, i em penso que alguns de vosaltres ja l'heu pogut visitar, perquè veiem per les xarxes que alguns de vosaltres hi heu estat. Fas una crida perquè la gent s'hi apropi i en gaudeixi? Home, evidentment. És una exposició, bueno, molt bonica. A més, la gent podrà veure que el primer any una de les fites que hi havia és que portava un colom viu al bec. El primer any el vam recuperar, però vam tenir tants problemes. Bueno, i llavors, a partir del segon any, vam decidir fer un colom de figura de fang, val?
perquè, bueno, vam tenir molts problemes amb els animalistes i tal, i, bueno, vam canviar perquè, bueno, a dia d'avui s'hem de saber posar en cada moment, i va ser així, i ho vam canviar. Com l'heu gestionada, la pandèmia, internament, com a element, com a grup? Ha estat complicat? Home, sí, ha sigut complicat, perquè nosaltres, bueno, tenim l'Àliga, el Vall de Cavallets, ara el Vall de Cederes, l'Àliga Petita, i clar, a veure, la Festa Major, bueno, és la nostra prioritat, i clar, passar un any en blanc, doncs va ser dur, ha sigut dur. I enguany ens agradaria estar al centre de la ciutat, però clar, millor això que no res, no? Teniu la sensació, però, que potser anem camí de poder recuperar plaça aviat. Això estaria en un punt intermig, no? Potser de l'any passat, de no tenir res, enguany, o almenys poder ser aquí. Home, nosaltres tenim l'esperança que, per misericòrdia, pugui tornar a ser una normalitat. Esperem i desitgem que així sigui. Tant de bo que sigui així, perquè ja ho deia, aquí ha estat honorada amb el tro de festa, la Lena Cerdà, que deia, li va dir l'alcalde, ens deu moltes tronades, com a mínim un parell. Home, evidentment, a veure, la tronada és un... És un moment inigualable i, evidentment, no les hem pogut fer i les trobem molt a faltar. Per tot això, i és l'última pregunta que faig, Francesc, d'aquesta Festa Major sui generis més o menys reformulada que hem vist aquests últims anys, hi hauria alguna cosa, alguna iniciativa que s'hagi fet que us agradaria que es pogués quedar i que s'inclogués d'alguna manera més o menys estable en el programa festiu? A veure, jo preferiria el que teníem. Val, però, evidentment, per exemple, el dia 26 vam poder fer la nit de l'Índio sobre la carpa, perquè va ploure, si no és, per exemple, una nit que no hagués pogut celebrar. Evidentment, era un concert, no era el mateix, però la nit de l'Índio està pensada per la gent, pels nois d'entre 16 i 30 anys que puguin disfrutar de l'element a la nit, juntament amb l'element, allò de prop. Però, per exemple, gràcies a la carpa vam poder fer alguna cosa, si no enguany s'haguessin quedat sense ella. Com va anar tot plegat? Per on esteu contents d'aquest model més o menys improvisat? Bé, improvisat no, ja m'he entès, és a dir, alternatiu, és a dir, es va rotllar? A veure, sí, evidentment preferiríem la normalitat, però dintre de tot, doncs, preferim això que res, evidentment, llavors estem contents. Escolta, amb 25 anys, corda per estona o potser ja és hora de... On tens ganes? Continuar, vaja. No, no, home, jo, per exemple, ja sóc dels... N'academ dos de l'inici. Fas de savi, diguéssim. No, bueno, i ara, evidentment, ja nosaltres ja ens toca retirar-nos, perquè, per sort, tenim molta continuïtat assegurada i ja ens toca retirar-nos. Però estem molt contents i, sobretot, vull agrair amb el seu dia... Tota la gent que va col·laborar amb nosaltres, els padrins, quan no érem ningú i proposàvem recuperar l'Àliga, doncs sobretot amb aquesta gent, moltíssimes gràcies, ara que fem 25 anys, i que, home, evidentment que en puguem fer moltíssims més. Moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats i molt bona Festa Major. Moltes gràcies, igualment. Doncs vinga, hem pogut parlar amb un dels portadors més veterans de l'Àliga de Reus, ja heu sentit el seu testimoni, content, satisfet de poder recuperar plaça. Ell ho ha dit, home, voldríem ser a plaça, però aquesta plaça...